Hola, bon dia a tothom. Mireu, els que som aquí, bàsicament venim per veure com algú de casa nostra ve a cantar. Ve a cantar les musiquetes. Avui tenim tres escoles, l'escola Torre Llauder, l'escola El Turó i l'escola Maria Mercè Marçal de Mataró. Aleshores, dir-vos que nosaltres som aquí, jo sóc en Dani, que sóc la persona que dirigirà, el director de la cantata. Farem una cantata que es diu, que porta per títol Allà a Mataró hi havia un tramvia. Aquesta cantata dona l'oportunitat als vostres fills i a les vostres filles de cantar acompanyats per un grup de músics. Això no passa sovint. I això és gràcies a que doncs, hi ha hagut tota una sèrie de moviment entorn a les escoles, a l'escola de la Bressola de la Catalunya Nord, i s'han editat uns treballs discogràfics, tres en concret, i nosaltres aquí tenim una mostra del primer i del tercer. Dir-vos que això és una producció de la Casa de la Música de Mataró, el CLAP, i dels Amics de la Bressola. Res més. Us convidem a que gaudiu tant com nosaltres farem del fet de tocar i de cantar en directe. Moltes gràcies. Faig tard, no? Perdó. Bon dia. Bon dia! Bueno, sí, és que faig una mica tard. Bueno, perdó. Hola, què tal? Ah, quants pares i quantes mares, eh? Quina cara de felicitat, eh? Davant dels fills i les filles. La babeta, eh? Exacte, perdó. És que jo he vingut avui aquí per explicar-vos una cosa, és que jo no sóc d'aquí, jo no sóc de Mataró, en realitat vam venir en Dani i jo fa molts anys, perquè nosaltres érem de Prades de Conflent, del Canigó, cap allà, i vam decidir venir com moltes d'aquestes famílies que han de canviar de lloc per feina, tot això, vam venir amb el pare, amb la mare, amb el meu germà, amb en Dani, amb la meva gossa, amb la meva àvia, tots cap aquí a Mataró, i clar, d'això avui porto, veieu aquesta maleta que tinc aquí, la veieu? Doncs aquesta maleta està plena de records i coses de quan estava al Canigó. I la veritat és que tinc un bon record. De fet, quan ho van saber tots els meus amics d'allà, sempre se'n reien una mica de mi, cantaven aquella cançó d'aquí a Mataró, que tothom coneix, aquella... Allà a Mataró hi havia un... Ai. Sí senyor, la coixinera! Moltes gràcies! Així que avui tenim aquí la coixinera que ens ve a ajudar, és perfecte això. Molt bé, aquí són músics de carrer o què, aquests que aneu així? Sí. Sí? Músics de carrer. Hi ha una cançó, no?, que és Músics de carrer, sí o no? La coneixem? Sí. Doncs a veure, Músics de carrer. Que bé, unes percussions, mira tu, que bé.
senyor! Molt bé, no? Què? Contents, de veure'ls aquí cantant, sí o no? Ai, que se'ns cau la bava, papes? Doncs... Bueno, no cal que us digui que tanqueu els telèfons mòbils, que feu les fotos ara... Aprofiteu-ne i somrieu una miqueta, a veure... Somrieu tots? Vale, així ja ho tenim fet, no? Una miqueta, una foto... Poden dir tots els papes hola ja... Poden dir tots els nens hola ja... I ja està, i s'ha acabat ja fins al final de l'obra, vale? Atenció! Una miqueta de música misteriosa perquè obriré la maleta... amb els meus records. I... Sal! És una nenina. És una patota, com en diem allà al Canigó. No una patata, una patota. I és una nina perquè jo de petit, quan anava a dormir, la meva mare sempre m'explicava, em posava alguna bastoneta d'aquestes al llit i em cantava alguna cançó. Això ho hem fet tots, no? Amb els nostres fills, sí o no? Una cançó de bona nit. I aquesta em recorda exactament aquella que era Mareta, Mareta. Sí o no? Mareta, Mareta. Ai... matí igual. L'odio encara i l'he odiat tota la vida. El despertador. Cada matí el meu pare em deia sempre el mateix. Vinga, noi, que ens hem de llevar. No, papa, vull continuar aquí en els llençols de l'Spiderman. No vull aixecar-me. Deixa l'Spiderman d'una vegada. Vinga, que hem d'anar a l'escola. No, no! Que et llevis! I així cada dematí. És que jo sóc feliç sense fer feina. Thank you.
Doncs perfecte, preparats. Tan, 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 tan. A veure, una miqueta de musiqueta, sisplau. Ara. Apa! Un cistell, no? Això sí que no me'n recordo, Dani. Un cistell amb unes figues, unes... Ah, un moment, un moment, un moment. És el cistell que duia el meu pare quan anàvem al mercat. Sí, de veritat, sí, sí. El meu pare anava al mercat sempre amb un cistell d'aquests i tornava ben ple. El que passa és que em solia cantar una cançó que no em tenia res, perquè era una cançó que parlava d'una burra cega, o... Sí, i un ametller o un cirerer que feia ametlles o al revés, no me'n recordo. No sé de què anava, però era una cançó... Era una bogeria. Jo diria que era la cançó de les mentides. Sí o no? La cançó de les mentides? A veure, com és la cançó de les mentides? Si tens gana, ja saps. Marxa! Oh. Un acordió. L'acordió dels... Sí, un acordió. A veure, Pau, l'acordió. No és una màquina d'escriure, és un acordió, eh? Ah, un moment, ja ho recordo, clar. Jo tocava l'acordió. Allà al Pirineu és un instrument que es toca molt, l'acordió. Sí, sí, de veritat. Era... Sí, sí, que... No t'ho creus? A més de picar coses, també tocava l'acordió, eh? Sí, home, sí. I fèiem... Sí, home, sí. I fèiem aquell joc així com de mans, el... Sí, tu ho feies, no? Ho fem o no? Espera, que els ensenyem. Això m'agrada molt. Sent, sent, sent. A la vestida, vivia un pobre que ballava. Menjava poc una trufa bullida i de tant en tant un crostó de pa. Sí, senyor. La cançó de què, del...? Del capellà i la gallina. Del capellà i la gallina.
I don't know. Dun, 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 dun. És una sopera, no? Home, a mi m'agrada molt la sopa. A tu també, no? Us agrada la sopa o què? Sí! Ah, la sopa agrada, sí. Ens agrada tot el sopa. Una... Ah, un moment, no. Si jo sabia una cançó també d'una sopera i recordo que la cantava molt sovint perquè la Rumba, la meva gossa, que es diu Rumba, sovint es menjava la carn d'olla del sopa i algun dia que la deixava allà a la cuina... De veritat, com es deia la cançó? Ah, clar. En Joan ve de la cuina. És dolent menjar entre hores, eh? Cada 3 hores. En Joan ve de la cuina. Què, anem per un altre o no? Sí. Home, d'aquest me'n recordo perfectament. És el meu gat, allà a la casa que teníem, a Prada, de Conflent, allà al Canigó. Sí, sí. Sí, perquè era d'aquests que corria per allà. Sí. És en Marrameu. I què fa en Marrameu, pares i mares? Què fa? Marrameu, Torre Castanyes, exacte. Bye.
Apa! Ai... És que això ho hem assajat, eh? Com era la cara d'amor, a veure? Un, dos, tres, ja. Ai... Espera, és que ho fa molt bé, ja veureu. Una mica més intens, és un amor més gran. A veure, em sospiro i tot, a veure. És que, no, poca broma, és que això me'n recordo perfectament, perquè és el ram que li vaig regalar a la meva primera nòvia allà al Canigó. La noia més guapa, era la nena més guapa de tot el Canigó i de tot l'univers i de tota la galàxia. Sí o no? Pas que tenia un problema, era tan guapa, tan guapa, tan guapa que no la... A veure, com és que hi ha mosques dins un teatre, per favor? Era tan guapa, tan guapa, tan guapa que no la volien casar. No, és la cançó de la... La cançó de la Bepa, exacte. Misteri aquí. S'estan acabant, eh? Home, això està clar, no? Una motxilla, l'esterilla, la que ens implora en Fanta, esbravada, aquell llom arrebossat o aquell pollastre arrebossat tan bo, tan fred, fet del dia abans, eh? Gràcies, pares i mares. Boníssim, aquest dinar. Aquella truita freda, eh? Menys mal que hi ha el nostre, mare, no? I aquestes coses així. Doncs, me'n recordo molt bé d'això perquè jo tenia una motxilla com aquesta. I el que feia era, com que vivíem al peu del Canigó amb el meu avi amb 84 anys, ell i jo pujàvem al Canigó i tornàvem cada dia. Cada dia, fèiem xeno-xano, sí, sí. Cada dia, no? Sí, gairebé cada dia. Bueno, potser cada... Bueno, potser un cop a l'any, sí. Bueno, i pujàvem sovint, és igual, i quan érem al cim, sempre em cantava quina cançó? Muntanyes del... Canigó! Ah, exacte. A veure com fa aquesta, va. Canigó cap allà, aquí. Exacte, so aborigen del Canigó. Aquest és el so aborigen. Poing, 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 poing.
ara sí que estem acabant. Oh! Se em queda un record. Sí. Sí. És l'últim. I amb això sí que acabarem. Home, jo crec que es mereixen un aplaudiment la gent de la coixinera, no? I la gent del teatre, i el Jimmy, i del so. Molt bé. I els professors i professores, que ho han fet possible, això. Ole. I en Dani, tot el dia treballant, per això. I sobretot, els nens i les nenes que canten. Bravo! Bravo! No patiu, que a la sortida del teatre hem comprat 30.000 paquets de Kleenex perquè es pugueu treure les baguetes. Som-hi! Misterio, por favor! Ara. Txau! Home, clar, un aplaudiment, va, ara. S'han emocionat, s'han emocionat. No es podeu aguantar. Què és això? És el tramvia. És el tramvia de les musiquetes. Però no és el tramvia de la plaça Granollers ni el tramvia de la Caixa Laietana, no. És el tramvia de les musiquetes. Què és el tramvia de... Mataró! Sí, senyor. Allà a Mataró hi havia un... Tramvia! Doncs vinga! Bé, moltes gràcies. Demanem, si us plau, a la Lluïsa del Turó, a la Cristina Maria Mercè Marçal i a la Míriam de Torre Llauder, si us plau, si poden venir. Les mestres que han estat treballant tots aquests mesos aquest repertori.
Mireu, ara la gent del teatre i de la Casa de la Música ajudaran a sortir els grups i si de cas vosaltres, si us espereu a fora, els que hagueu de recollir els vostres fills i filles, doncs de seguida els podreu recollir. Moltes gràcies per haver vingut. Un fort aplaudiment per vosaltres també.